Hola, en aquest vídeo explicaré com executar un notebook de Jupyter per poder seguir també les explicacions de les unitats amb aquests notebooks que us estic preparant. Llavors, simplement, jo el que tinc és el del primer capítol, és aquest cap 1 IPMN, que els podeu descarregar de la plana web corresponent del site de l'assignatura. L'he posat a la C en una carpeta que es diu Jupyter. Llavors, el que necessiteu és... No cal com a administrador. Llavors, un cop entro al sistema, anar al CD, un punt per pujar, i veieu que aquí ens indica el directori que estem, pujo un, pujo un altre, i ara faig CD Jupyter. Recordeu que el tabulador autocompleta, jo que hi ha, precisament està aquest capítol 1 IPYNB, que és un notebook de Júpiter, d'acord? Llavors, simplement, el que he d'escriure és Júpiter. Tinc un vídeo també que explica com instal·lar-lo. Júpiter Notebook. Júpiter Notebook. I el nom d'aquest arxiu, cap, recordeu, tabulador autocompleta. Fa enter, s'executa una sèrie de coses, però al final s'obre el teu navegador per defecte i et surt el Jupyter, aquí el notebook ja instal·lat. El que té la gràcia, aquest és molt senzill, hi ha molt poca cosa, però el que té gràcia és que tu pots seguir l'explicació i si arribes a aquest programa el que pots fer amb aquesta icona d'aquí és executar-lo i aquí et mostra el resultat, val? Però siguin temes més complexos anirà bé perquè veureu una miqueta els resultats. Continues llegint, poses en aquest part de codi i el pots executar. No només el pots executar, el podries modificar. Vull dir, això és d'escriptura, si aquí poso ara d'igual a 5 i l'executo una altra vegada, doncs clar, el resultat canvia. I també, per exemple, si ara aquí poso un menys, el resultat també canvia. Llavors, l'interessant és que, a part de poder anar seguint el que són les explicacions, dins d'aquests programets que hi ha aquí, aquests són molt senzills. Imagina que la poso aquí a... Veieu? I faig... Llavors, aquests programets d'aquí els podem modificar també. Llavors, cada unitat tindrà un notebook amb les explicacions, que seran pràcticament igual que les de la web, però una mica canviades o adaptades al notebook, i les podreu provar, executar, modificar aquí, etc. És una manera potser interessant de fer-ho. I amb això, l'explicació de com s'executa el notebook de Jupyter. Vinga, espero que sigui d'utilitat. Fins ara.